La segona edició del Dolç Festival de Música Tradicional, organitzat per la Diputació Provincial, està sent un èxit, gràcies a la bona acollida que està tenint tant en les colles i agrupacions musicals com entre el públic. Fins ara, més de 1.000 persones han assistit als 5 primers concerts en diferents municipis de la província. Demà dimarts, a les 22:30 hores, tindrà lloc a la Llosa el 6è dels 8 concerts programats a càrrec de la colla de dolçainers i tabaleters de Benicàssim.